Jamie està cansada de fer menjars per aquell que és el seu marit. El seu camí cada dia és de la cuina al llit. Sempre s'ha repetit, em vaig casar massa jove amb aquell vell. I ara la Jamie està avorrida. Plats i frega el terra són les feines que ella sempre ha de complir. No li queda més remei que satisfer els desitjos d'un pervertit que la tracta com esclava, objecte fràgil dels seus vicis patents. I ara la gent està avorrida. Ell s'acosta per darrere i la mossega d'imprevist. Però la Jamie no té ganes, d'un cop de planxa el deixa estabornit. Ara és el moment perfecte, ves les maletes i adéu, adéu, adéu. Corre i abandona-ho tot, ara pots sortir d'una vida. Està cansada de fer menjars per aquell que és el seu marit. El seu camí cada dia és de la cuina al llit. Sempre s'ha repetit, em vaig casar massa jove amb aquell vell. I ara la gent està avorrida. Plats i frega el terra són les feines que ella sempre ha de complir. No li queda més remei que satisfer els desitjos d'un pervertit que la tracta com esclava, objecte fràgil dels seus vicis patents. I ara la gent està avorrida. Ell s'acosta per darrere i la mossega d'imprevist. Però la Jamie no té ganes, d'un cop de planxa el deixa estabornit. Ara és el moment perfecte, ves les maletes i adéu, adéu, adéu. Corre i abandona-ho tot.
dona.